En el Sala Baixet Fest, que es farà el dia 30 de maig durant tot el dia així, en l'Alqueria La Borde, de la mà del Consell dels Joves de Gandia, tindrem una varietat prou important d'espectacles i atraccions culturals per a disfrutar en família, tot i que també són benvinguts els que no tenen família, però tenen gossos o canaris o... Bueno, poden vindre realment a soles també, perquè n'hi haurà activitats que possiblement les puguen interessar, com podrà ser un concert de ska surf instrumental d'una banda que està afincada entre València i Alacant, dels que formen part també un parell d'activistes musicals que venen de Madrid però que estan també afincats a València, i són els Duomo, que faran un galàctic show per a tots els miniterrestres, i el grup d'esca instrumental és Le Gran Miércoles. També tindrem a Dani Miquel, que és el gran tòtem de la cançó infantil valenciana, que ha agafat el relleu de Paco Muñoz i que està encandilant del nord al sud a tota la gent. Preciós, un món redon preciós, què més puc voler? Un cel blau per sostre, un mar sovint tan serè, I també tindrem alguna activitat amb titelles i contes, que és de la contacontes narradora Elisa Matallín, i també una altra narradora farà una estrena així a Gandia d'un nou espectacle que es diu Ronda Baix, i ella és Almudena Francés, que vindrà acompanyada d'un acordeonista per a fer ballar a tot el personal i, clar, també contar històries i cantar-les. Això es completarà amb diferents sessions de cine en Super 8, que és un projecte que ja hem encetat en el Teatre del Raval i que el portarem així, això sí, dins de l'Alqueria La Borde, perquè la resta d'activitats es faran fora en el jardí i fins i tot dins de la bassa. N'hi haurà també activitats complementàries com un taller de màscares, n'hi haurà jocs d'aigua, n'hi haurà també servei de barra i servei per a menjar, així que serà per a passar així el dia a l'Alqueria La Borde entre grans i minuts, passar-nos-ho bé. Sí, des del Consell de Joves de Gandia agrair la col·laboració de la Casa Calva en aquest cas per a fer aquest festival, que ens pareix molt interessant. Nosaltres com a institució sempre treballem amb la gent jove, amb la gent adolescent, i el que busquem són alternatives de temps lliure i d'oci, i en aquest cas ens pareix una iniciativa molt adaptada al que nosaltres treballem, i per això agrair a la Casa Calva que ens dona l'oportunitat d'aquest espai poder fer tot este fum d'activitats que creguem que va ser tot un èxit. Sí, nosaltres ja en el seu moment col·laboràvem en el Teatre del Raval en l'anterior gestió de Pluja Teatre, i de la qual estàvem molt contents d'aquesta programació. Vam trobar molt a faltar la pèrdua d'aquesta gestió, però estem molt contents també que una iniciativa com la Casa Calva hagi agafat les riendes del Teatre del Raval en una programació molt jove, molt fresca, molt dinàmica. Feia falta en la ciutat una programació així, continuarem col·laborant amb ells, i després d'això, a través de les xarxes socials, a través del Consell de Joves, en totes les seues entitats, farem difusió de totes aquestes activitats i col·laborarem sempre que calguen iniciatives com aquestes.